molt bé, a veure... Porom, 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 porom... Ah, ja sí, va, què us sembla? I tornem. Hola, nois, hola, noies, hola a tots i totes, hola a tots i totes, digueu com esteu avui. Jo us vull explicar la història de la Lua. Tot anava bé, tu us veus tristos, oi? Doncs perquè un dia tot va canviar. I sabeu per què? Un bon dia va arribar una carta a casa. Quan el pare i la mare la van obrir, es van posar a plorar. Van començar a posar-ho tot a dins de les caixes. Tot el que hi havia a casa. Ara una caixa i quan s'omplia, tancada. Ara una altra i quan s'omplia, tancada. Comença a arribar a casa de la Lua un pilot de gent. I es van afegint la gent del barri. I es van començar a abraçar. Ara uns, ara els altres. Tot eren llàgrimes i alegria. I avui, com ens han explicat molt bé aquesta història, l'ha escrit una nena que quan la va escriure tenia uns 7 anys i malauradament és un conte que és ben veritat. Hi ha famílies que fan mudances sense saber a on anar. Però mireu, la Lua ens ho explica molt bé. No s'ha de tenir por, no s'ha de tenir por perquè quan estem tots junts podrem fer canviar les coses. És bastant ideal per explicar quatre trets bàsics de lo que és el fet de com tenim que com els nens poden viure un procés com aquest, desprenent-se de la por, juntant-se amb els seus veïns, amb els nens de l'escola, em sembla fonamental el fet de compartir el problema amb els altres, de manera que els altres també ens puguin ajudar a sortir d'això. Estaria molt bé que les escoles treballessin coses com aquesta. Diu, doncs això, no? Reducció de plantilla, desnonament, hipoteca. Pensava, si entres en la narració de què és això, surts de la ficció i per tant no interessa perquè l'escena és ficció i ells han de poder com enganxar-se en alguna cosa màgica. I com fem que sigui màgica una hipoteca? Amb titelles. Desestigmatitza en el sentit de que diu que no ets una persona fora de la societat perquè et passi això, ni que siguis dolent com a persona ni com a família perquè et passi això, o perquè el teu pare no tingui feina, o perquè tingueu aquests problemes. En principi avui tanquem tot un cicle de contes pels drets humans, que va començar el mes de gener a dues biblioteques, a Canyador i a Can Casacoberta, amb el tema de la pau. Després hem tractat temes de medi ambient a la Biblioteca Sant Roc i a la Biblioteca Pomà, i el tema aquest de l'habitatge l'hem tractat aquí a Llafià i a Lloreda. I ens ha semblat una experiència molt interessant, molt enriquidora, i pensem que és una activitat que val molt la pena oferir-la.